Reus, l'Ajuntament de Lleida ha instal·lat jardineres antiatemptats a la zona alta, concretament als carrers Bisbe Ruano, Doctor Fleming i a la plaça Ricard Vinyes. L'objectiu, impedir l'accés als vehicles en aquesta zona per vianants per tal d'evitar possibles atemptats terroristes com el de la Rambla de Barcelona i Cambrils. Recordem que tot just després dels atemptats, el consistori lleidatà també va posar jardineres a l'eix comercial, seguint les recomanacions del Ministeri de l'Interior. A part de les jardineres, més endavant no es descarta instal·lar pilones. Una altra de les mesures que s'han adoptat és la modificació del sistema de càrrega i descàrrega tant a la zona alta com a l'eix comercial, la qual cosa ha generat confusió en els transportistes durant els primers dies. Ara han de deixar les camionetes a les zones habilitades i cobrir la resta del trajecte fins a cada botiga portant la càrrega a mà o en un carretó. Pel que fa als vehicles d'emergències com les ambulàncies, des de la Paeria s'ha posat en marxa un protocol amb diversos accessos que fan que tot l'eix comercial sigui accessible per a aquest tipus de vehicles.